treballa... Sabem fer-ho millor, aquesta és la promesa que fan des dels socialistes de cara al proper mandat. Per aquest partit, un dels temes més importants que hauria de subsanar l'Ajuntament de Cardedeu és l'estalvi dels càrrecs de confiança, que costen 12.000 euros cada any. Segons els socialistes, aquesta és una de les importants mesures que s'han de prendre per intentar rebaixar el deute actual de 13 milions d'euros que té l'Ajuntament de Cardedeu. Segons va dir Benjamí Tous, quart en la llista dels socialistes, ara és el moment per la gestió amb rigor i per actuar amb criteri i sentit comú. Segons el criteri dels socialistes, no es poden treure recursos de les partides de serveis socials i promoció econòmica, ja que no té cap mena de sentit. Els socialistes asseguren que trauran els diners dels càrrecs de confiança, dels tríptics turístics o de les revistes de propaganda de l'Ajuntament. Seguint a Montserrat Cots, alcaldable del partit, a la llista trobem a Ramon Hurtado, actual regidor des de l'oposició i possible futur regidor d'Urbanisme. Isabel Borràs, regidora de Cultura en l'anterior mandat, es posiciona en el número 3 de la llista. Benjamí Tous és el quart membre amb experiència també com a regidor de l'oposició. Tinc una solució fàcil. I davant d'aquest panorama la pregunta sembla evident.